Pustràssana. Molt important, empeine tíbia a terra. Podeu fer servir totxos, caixes de sabata, el que tingueu. Molt important mantenir aquesta pressió a terra, extendre les cuixes per darrere, mans als malucs i comenceu a fer urba dristi, cap enrere, còccix endavant, cap enrere, còccix endavant. Deixeu anar els braços, podeu posar les mans als totxos o, si arribeu, als talons. Això és Ustràssana, mantenint plenes les cuixes per darrere i torneu. De retorn fem Adho Mukha Virasana. Ara farem Kamalasana com a preparació de Padmasana. Estirats a terra. Peu dret davant de la cama esquerra. Podeu venir endavant. En Ardha Vada Padma Paschimottanasana simplificada. Torneu. Urva Prasarita Padasana. Kamalasana. I seieu. Ardha Vada Padma Paschimottanasana simplificada. Urva Prasarita Padasana. Ardha Vada Padma Paschimottanasana. Preneu l'altra cama, treballant des de l'angonal, des del maluc. Parvatasana, postura final. I entreu a Yoga Mudra. Per Yoga Mudra podeu fer servir suport. Fem l'altre costat. Kamalasana. Ardha Vada Padma Paschimottanasana. Preneu la cama amb molta delicadesa. Les persones que no podeu posar aquest peu damunt, podeu fer servir aquest suport i fer Parvatasana així. Els qui podeu, delicadament. Si us sentiu incòmode amb el genoll aixecat, podeu donar-li suport. Canvieu els dits de la vostra Parvatasana. I entreu a Yoga Mudra. També, si cal suport, el feu servir.